Aquest dimarts 8 de juliol, l'Institut d'Estudis Ilerdencs ha acollit la cloenda de la quarta edició del programa Accelera el Creixement, un projecte impulsat per la Diputació de Lleida i PIMEC per donar suport al creixement estratègic de petites i mitjanes empreses de les Terres de Lleida, el Pirineu i l'Aran. Durant l'acte, les empreses participants han pogut visitar l'exposició Drive de Kirakuzi, han assistit a la conferència de Jordi Dalmau, cofundador de Solutioma i exemple d'èxit del programa, i han rebut el diploma acreditatiu del seu pas per accelerar el creixement. Finalment, la jornada ha acabat amb un piscolabis. Aquesta quarta edició ha comptat amb 15 empreses que sumen 382 treballadors i més de 300 milions d'euros de facturació conjunta. Gràcies al programa es preveu un augment mitjà del 27% de la seva facturació. Funciona molt bé, estem molt contents de les passades edicions i en l'edició d'enguany també sembla que la cosa ha anat moltíssim bé. Penseu que ara mateix han participat unes 15 empreses, de les quals tenen entre totes juntes uns 380 treballadors i uns 300 milions d'aportació, diguéssim, que tenen com a empresa, i el que volem justament és que tot això creixi. Creixi tant la facturació i també, d'un altre costat, també creixi el nombre de treballadors. I la Diputació ha de ser en tot això i en aquest suport a les empreses, perquè al final les empreses són aquelles que generen treball, i si hi ha treball hi ha oportunitats perquè la gent es pugui quedar a viure en un territori. La veritat és que és una quarta jornada d'un programa molt exitós, hi ha una moltíssima demanda, i a més crec que aquest programa, aquesta quarta jornada, és molt interessant perquè la situació que vivim és molt complexa, moltes incerteses, no? Tenim molts moments molt complicats, el tema de la jornada, el tema de la falta de personal, el tema de la burocràcia. Ara més que mai, un programa d'aquestos que ajudi a les pimes, no? Sempre diem, les micros intentem que passin a petites, les petites a mitjanes i les mitjanes a grans, no? Aquest recolzament en aquest creixement és un programa tremendament interessant. Com hem pogut veure amb l'èxit de participació d'aquestes 15 empreses que sumen més de 300 milions d'euros, fa que es vegi més que consolidat programes com aquest, que els mateixos participants en parlen molt i molt bé de les altres edicions que han participat i d'aquesta, que ens fan de perceptors d'aquest programa i que ens ajuden, com bé deia el president, a que puguem tenir oportunitats als nostres pobles, que es quedin. L'encarregat d'obrir la jornada ha estat Jordi Dalmau, cofundador de Solutioma i participant de la primera edició del programa. La seva empresa ha crescut fins a convertir-se en tot un referent europeu en l'estabilització de talussos i control de riscos geològics, amb presència a diversos països. En la seva intervenció, Dalmau ha compartit la seva experiència i ha animat les empreses a donar continuïtat als seus plans de futur. Nosaltres vam participar des de Solutioma l'any 2021, la primera edició que es va fer de l'Accelera el Creixement a Lleida, i per nosaltres va ser una cosa molt positiva perquè va suposar un punt d'inflexió important a la nostra empresa. Vam començar amb un pla de creixement del 22 al 24, sobretot enfocat a creixement orgànic, però a partir de 2023 vam començar també amb experiències de creixement inorgànic, participant en altres empreses o fent adquisicions, i en gran part això ha sigut gràcies a l'Accelera el Creixement. Nosaltres hem volgut aportar avui la nostra experiència explicant coses pràctiques que ens han servit al dia a dia amb aquestes dos vessants, la del creixement orgànic i la de l'inorgànic. Aquesta edició ha reunit empreses d'àmbits molt diversos, des de la carn ecològica i la fusta fins a les energies renovables, la logística, la tecnologia o l'alimentació. Les empreses participants provenen principalment del Segrià, el Pla d'Urgell i el Pallars Jussà, però també de comarques com la Noguera, l'Urgell, el Solsonès o les Garrigues. Portem uns anys d'un creixement orgànic i bastant sostenible, amb moltes idees, nous projectes, però vam veure l'oportunitat de trobar una manera de posar ordre en tot aquest creixement, perquè el dia a dia no et deixa estar pensant en noves oportunitats, o sigui, sí, pensant en noves oportunitats, però necessites també una mica d'assessorament, com d'ordenar el que estàs fent i, a més, una mica de guies de cap a on pots anar o que pot ser més rendible, més rentable o no. Sobretot hem treballat la part de gestió organitzativa dins de l'empresa, però també ens ha donat una mica de visió amb alguns dels aspectes que a dia d'avui tenim més crítics dins de l'empresa, com podria ser, per exemple, la cerca de nous instal·ladors o de professional qualificat per poder dur a terme la nostra feina. Justament aquest any hem fet 100 anys i, a més, s'ha lligat amb un canvi generacional de 3 noves incorporacions de nois molt joves
tots de la família, i llavors creia que era un bon lloc per fer un pas endavant i tant a nivell d'organització com a nivell d'estructura de l'empresa. Realment jo ho creia que podia anar molt bé i realment ha estat molt més interessant del que jo em podia imaginar. Tot evoluciona i hem de fer canvis i la veritat és que ens ha ajudat a veure molts punts que han de millorar, no? Alguns ja els estem implantant i altres a curt termini els hem d'anar implantant. Hem pensat que ha estat una bona eina i que val la pena l'estar formant-se constantment, no? Ens vam adherir al programa Accelerat perquè ho vam veure com una oportunitat d'organització interna i de creixement extern. Hem crescut en vendes, hem crescut en equip, som una PIME amb un equip de 16 persones i el programa ens ha servit per estructurar molt les bases de l'empresa i per fer un pla de creixement a 3-5 anys que veiem molt viable per multiplicar la nostra facturació. Nosaltres, ni que portem una època de molt creixement i diversificació, el que ens interessava és que aquest creixement fos sostenible i amb una estructura bastant clara. I un dels objectius era poder, entre tot l'equip directiu i la propietat, parar una mica i ficar ordre amb tots els nostres processos, veure quines parts de digitalització podíem aplicar i intentar una miqueta tindre la perspectiva d'algun agent extern. Pensàvem encarar un pla d'internacionalització, però ens ha fet reflexionar i ens ha fet veure que el que realment necessita una empresa com la nostra, que estem en creixement, és estructurar una mica les bases. I quan estigui tot ben estructurat, doncs ja farem aquest pla d'internacionalització. Per tant, ens ha canviat completament la nostra visió, però al final el resultat ha sigut molt satisfactori. Hem començat la meva germana i jo a l'empresa i arrel d'aquí mon pare va dir, ostres, potser és una gran oportunitat per veure aquest canvi de relleu generacional i a veure si ens poden assessorar i bàsicament ens hem enfocat amb el relleu generacional per així tenir una estructura i una organització lògica dins l'empresa en aquest àmbit. Accelerar el creixement és una aposta estratègica pel futur de les empreses del territori, un espai per pensar, reordenar i projectar el creixement amb una mirada a llarg termini i una mostra que quan el sector públic i privat treballen colze a colze és possible transformar el teixit productiu i construir una economia més sòlida, sostenible i arrelada al territori.